Porto molt temps obsessionada amb una història i l'he buscat 1000 vegades i no hi havia manera de trobar-la. Fins ara. Qui va ser Alexis San Martín i per què va ser rellevant en la història de la medicina? El 6 de juny de 1822 aquest pobre senyor va rebre un tret a l'abdomen que el va deixar ferit. I William Beaumont va ser el metge encarregat de curar-lo i cuidar-lo. Sembla que la bala el va rebentar bastant i, tot i les cures, la ferida del senyor Martín no va cicatritzar, provocant que li quedés un forat. El forat arribava a l'estómac a través de la paret abdominal, el que ara es coneix com a fístula gàstrica. I el metge, molt oportú, va decidir que ho aprofitaria per estudiar el procés de digestió i literalment va convertir el senyor San Martín en un laboratori humà. Es dedicava a posar trossos de diferents coses de menjar a dins del forat i les treia al cap de X temps per veure com s'anaven digerint. 8 anys va estar fent això. 8 anys! I ho va publicar en un llibre titulat Experiments i observacions al suc gàstric i fisiologia de la digestió. Realment el metge va descobrir coses molt interessants, com que l'àcid clorhídric és el principal responsable de la digestió. Però a quin preu?